Doncs perquè és una carrera que les assignatures que es donen a mi sempre m'han interessat i perquè vaig veure que a la Pompeu es donava l'opció de poder fer doble grau amb aquesta carrera per poder fer periodisme. Jo crec que no hi ha una motivació esatta. Sono una serie di fattori. Como per esempio, bueno, se lo creo yo, hay muchos estudiantes, habrá muchos estudiantes internacionales come su un grado in inglese. Poi bueno, perché Barcelona è una città molto multiculturale, si può conoscere compagni di diversi luoghi e perché bueno, mi interessa quello che sto studiando. E questo è il primo, claro. Perché la Pompeu? Pues no m'ho he plantejat. És un, té bona pinta de bon campus i crec que estaré còmode. Perquè està molt ben situada, és una zona molt viva de Barcelona i a més la infraestructura i me n'havien parlat molt bé. Per voler m'agradaria anar a Austràlia. Molt lluny, i tot el que sigui més lluny ens m'agrada més. I would like to widen my perspective, obviously, and I want to meet new people, improve my Spanish and also English, and I would like to learn a new language, which is Chinese. Durant 3 anys. Ui, aviam, no ho sé. O sigui, què espero? Doncs, primer, tot i que ja pues, parlo bastant bé anglès, millorar-lo, no sé què, i sortir amb bastant, tenint més clar el que vull fer i tenint pues, diverses expectatives de futur. També el tercer any, que és viatge, ojo, pues, anar a algun lloc i pues, això, conèixer gent també d'altres països, d'altres llocs de Catalunya, d'altres llocs d'Espanya i pues, això.